Sí, dació de compte de l'informe de tresoreria sobre compliment de la llei de mesures de lluita contra la morositat corresponent al segon trimestre de 2018. De nou tens la paraula, Ricardo. Bé, doncs en este cas dic que durant el trimestre s'han pagat 540 factures i el termini mitjà són de 58 dies. Sabeu que així està referit a 60, és el tope, i com us he dit antes, pues, suposo que aquestes xifres, aquests dies, baixaran els pròxims trimestres a causa de que ja hem implantat bé la ferramenta per a gestionar les factures en la nova llei de contractes. Alguna intervenció? Sí, sí, Mario? Sí, sí. Sí, el que no entenc precisament és, al final sempre, sí, estava, sempre havíem parlat que en el segon informe era bàsicament sumar 30 dies, però 19 en 55 més 30 són 59 en 55, no 58. Va haver una modificació. El punt 55 i això és el que no guarda. Va haver una modificació, no, punt 55 no és més. Són quasi 10 dies. Sí, ho vaig comentar en la comissió, i és que este és el primer informe que es fa arreglo a la nova normativa que va entrar en vigor. Jo crec que va entrar en vigor en el mes de, no sé si va ser en el mes de març o en el mes d'abril, i ja no era tan simètric com està ara. És que està ara pràcticament matemàtic. Sí, està ara quasi matemàtic, però ara s'han llevat algunes coses, entonces n'hi ha aquesta diferència. Alguna intervenció més? Passem al següent punt.